Benvinguts al 20è Premi de Literatura Protagonista Jove. És la funció que té el ClickCat, que presideixo. Encomanar el gust pels llibres i triar els millors llibres per fer un món millor i per fer-nos millors com a persones. Demano que s'assequen les persones d'aquesta taula i les de la primera fila, que són els editors, tots aixecats, i us donarem un fort aplaudiment perquè em sembla que és la millor manera d'inaugurar aquest Premi Protagonista Jove. Moltes gràcies. En la categoria 13-14 anys, l'obra guanyadora ha estat L'home dels records, editat per Cruïlla, i és de l'Alois Lowry. Jo, com a editora, també us dono moltes gràcies per haver escollit aquest llibre. Gràcies. I passem a la categoria de 15 i 16 anys. L'obra guanyadora ha estat Un fill, de l'Alejandro Palomas, i editat per La Galera. L'Alejandro, quan li vam comunicar el premi, va dir que faria el possible per venir. Ha enviat un vídeo, per tant ara ell mateix us agrairà i us dirà les paraules que us ha de dir. Hola. Malauradament no puc ser-hi amb vosaltres, però he de dir-vos que em fa molta il·lusió aquest premi. No puc res més que dir gràcies. Un cop, dos cops, fins a l'infinit, fins a Mary Poppins. Moltes gràcies. Com cada any, entre totes les escoles, biblioteques i grups de lectura participants, hem sortejat uns lots de llibres que han obsequiat els editors dels llibres seleccionats. I els guanyadors d'aquest any han estat l'Institut Biel Martí de Ferreries, de Balears, i l'Institut La Segarra de Cervera, que no han pogut venir i que ja tenen els llibres en el seu institut. Bon dia, gràcies per haver vingut i moltes felicitats per la feina que heu fet, per les lectures, esperem que us ho hagueu passat bé. Jo sóc una de les 5 persones que abans que us arribin a vosaltres els llibres ens llegim tot allò que ha sortit en llengua catalana destinat a les vostres lectors de 13 a 16 anys. Intentem sempre, i això és una mica la selecció que fem, és que en els llibres que aquest any, per exemple, us presentaré a continuació, també hi trobareu una mica de tot. I aquí el que ens fa més contents, de fet, a nosaltres, és quan veiem la puntuació que heu vist aquí en les columnes, és que pràcticament tots els llibres tenen una puntuació molt similar, cosa que vol dir que hem encertat i hem pogut donar oferta de lectura a tots i cada un dels lectors que participeu al premi. Gràcies als mestres que encomanen aquestes ganes de llegir i a vosaltres que feu de lectors. Ara avui heu experimentat el que alguns, jo sempre faig servir un aforisme de Pons, un poeta de Menorca, que diu: jo he estudiat
per fer de lector. I em sembla una formulació preciosa. Jo també penso que al llarg de la meva vida he estudiat per fer de lectora, per acabar convertint la meva vocació i els meus interessos en la meva professió. Fa 22 anys que sóc professora de la Universitat de Barcelona, on ensenyo a llegir i comparteixo allò que jo llegeixo i faig venir ganes de llegir, o almenys ho intento, i a vegades ens toca fer, els que fem de lectors, fer de jurats de premis literaris. Jo crec que aquest premi, el Premi Protagonista Jove i el Premi Atrapa Llibres, ens permeten a vosaltres experimentar, fer el que fem a vegades els adults que ens dediquem a aquesta professió, a fer de jurat, a fer de lector professional, entre cometes, perquè s'us presenten una sèrie de llibres i vosaltres heu de reaccionar a aquests llibres, heu de dir per què us ha agradat més un, l'altre, els llegiu tots, els compartiu, feu aquest exercici de lectura compartida, no?, que finalment esdevé... Té un reconeixement, té uns premiats i té uns autors que recullen aquests premis i penso que és una idea esplèndida, no?, de poder involucrar en la lectura per anar fent aquesta comunitat de lectors que, com deia la reina en el seu parlament inicial, ens és tan necessària per intentar construir un món millor. Gràcies a tots per perseverar en la lectura i gràcies a tots els mestres que encomanen aquestes ganes de llegir. Moltíssimes gràcies.